Ara tenim al voltant d'unes 200 persones que han passat ja per Marxupera Verda. Van començar el mes de desembre i tot desembre i tot gener està venint cada cap de setmana, cada dissabte, ací al barranc del Borrell, a fer distintes accions. Hem fet des de retirada de llenya cremada, condicionament de nous rebrots, hem fet alguna plantació nova i aquest taller que tenim ara entre mans és la reconstrucció d'un mur de pedra en sec, que és un art que ha fet tota la vida es Marchena Ors i d'alguna manera s'està intentant recuperar, intentar agafar tot aquest coneixement que teníem i plasmar-lo un poc en fer una acció així en aquesta zona que estem en ple barranc del Borrell. Bé, doncs el marge és una tècnica molt antiga, sobretot així en l'art mediterrani, que s'ha utilitzat per abancalar els relleus accidentats per a que siguin conreables. I així estem en uns antics camps d'oliveres. I un factor important, que és el que ens interessa així, és que serveixen com a dics que contenen la terra per a dificultar l'erosió. Ara que degut a l'incendi les arrels comencen a morir, la terra s'erosiona en les pluges i la pedra el que ens fa és d'uns dics de contenció en materials naturals i de proximitat, com és la pròpia pedra de la muntanya, que ajuden a mantenir la terra fèrtil. Aquesta és la seva estructura composada per pedra entrellaçada entre pedra, tot en sec, travat d'una forma que treballa conjuntament en totes les juntes entre pedra i pedra. L'aigua té la capacitat de drenar i baixar al nivell inferior i la terra es manté en el seu lloc i per tant tenim una simbiosi perfecta entre l'estructura de pedra, terra i que al final mantinga les capes fèrtils de forma que pugui regenerar-se la muntanya d'una forma més ràpida. En la zona de actuación, nuestra intención en estos 4 talleres que hemos estado participando aquí ha sido favorecer lo que es la biodiversidad, un poco generando un jardín forestal de bosque madre que pueda servir como para diseminar en su entorno a la hora de restaurarse pues toda esa potencialidad que estamos aquí favoreciendo con todo lo que está rebrotando. Entonces la metodología que hemos usado es todas las que están rebrotando, cortarle la biomasa quemada y usarla como herramienta para hacer el ajardinamiento y favorecer también la infiltración de agua. Se llaman herramientas ecotecnológicas, como son las fajinas y ese tipo de cosas. Y todo de una manera asequible a la participación de muchos colectivos y personas muy variadas que quieren implicarse ayudando en esta zona incendiada sin tener conocimientos previos ni disponer de grandes herramientas, algo asequible a todo el mundo. Manualmente. Manualmente, eso, sí. Hemos estado desarrollando todo manualmente. Entonces, después de hacer ese ajardinamiento, ahora lo que estamos es, dentro de esas zonas que hemos favorecido el rebrote, pues también ir intercalando árboles madre y padre que puedan favorecer la comunidad vegetal de cada arbustivo. Y aumentando la diversidad vegetal de la zona, con especies nuevas, digamos, que incorporamos que no estaban en la zona, pero que pueden habitar bien. Claro, todo ello con un embellecimiento que pueda servir también como área recreativa, como un lugar de impacto dentro de lo que es todo ese entorno, un lugar de impacto verde dentro de lo que fuera todo el entorno quemado.
L'educació ambiental és una dels pilars fonamentals del projecte de Matxuquera Verda. El que es tracta és de que cada persona que visita el barranc del Borrell visca la sensació d'haver passat per un incendi i reflexione al voltant del perquè dels incendis forestals. Amb cadascun dels grups que participen en les accions, el que es tracta és d'obrir un debat i fer una reflexió sobre quin és el nostre paper com a societat i quina és la nostra responsabilitat com a persones que habitem aquests llocs també front a aquesta millora de la salut de l'ecosistema. Dins de Matxuquera Verda ha sigut fonamental la participació de centres educatius i fins al final del projecte seran un total de 20 centres els que participaran, tant de la comarca de la Safor com de la Vall d'Albaida, i un total d'uns 1.400 alumnes hauran passat per ací, per este paratge. I és una gran satisfacció el fet de que l'alumnat isca de les aules, que conega el seu entorn, que l'estime i que aprenga a través de la pràctica, que al final és una de les millors maneres de fer-ho. Sempre que tinguem visites dels centres educatius, el que fem és rebre'ls quan apleguen amb l'autobús, els expliquem les ferramentes que van utilitzar, algunes mesures de seguretat, fem una caminata fins a un altre puesto on esmorzaran i van fent diverses actuacions. Avui en concret el que estem fent, les actuacions que estem fent, estem en la part de baix, estem tallant tot el que està cremat, tots els arbustos que estan cremats, això es triturarà després i la resta de xicots que tenim aquí darrere són els que estan escampant aquest triturat. Les últimes setmanes hem estat, les últimes setmanes, l'últim mes i mig, hem estat treballant en una parcel·la que està a l'inici del paratge natural i bàsicament el que hem fet ha sigut apanyar-la en quant al seu paisatge. Hem plantat diversos arbres, al voltant de 7 o 8 arbres que estan repartits per tota la parcel·la, d'un tamany ja considerable, i també hem fet dues actuacions que li donen color al treball que hem anat fent de restauració. Una seria els arbres que teniu al darrere, és un xicotet bosc que no hem volgut tallar, com una mena de record del desastre de l'incendi, i li hem donat color, hem pintat amb les famílies, hem fet un bosc pintat que creiem que li dona un aire nou d'esperança al paratge. I d'altra banda hem fet aquí darrere una xicoteta pèrgola, també amb materials que tenim a l'abast, amb troncs cremats. Hem fet una cabanya o un sombrall aquí al costat de la fonteta, que diguem que és la zona on la gent es reuneix per a començar els itineraris i que hem volgut donar-li un aspecte com si fos un niu. Ara mateix està encara en una primera fase perquè anem a plantar unes plantes que envolten unes enfiladisses que facin això, com si fos un niu d'un pardalet.
Xúquera Verda arriba a la fi de la seva primera fase. Portem treballant des del mes de desembre. Han passat més de 2.000 persones, entre alumnes i gent voluntària d'empreses i d'associacions o gent a nivell individual, i estem molt satisfets. De moment la primera fase ha acabat ara en el mes de maig i és un moment de descansar, d'avaluar la feina feta. I res, convidem a tota la ciutadania que passi per el barranc, que vega la feina que hem realitzat i que disfruten, perquè el paisatge, malgrat que no és el mateix que abans de l'incendi, doncs torna a tenir un aspecte molt